Bona tarda. Recordo que fa molts anys Quim Monzó va escriure un article ple de cites falses de Josep Pla per escarnir la utilització supersticiosa que es feia de la seva figura. Em sembla que amb Vicenç Vives es podria fer un experiment semblant. Vives és l'historiador més grapejat del país i és difícil d'acostar-se a la seva figura amb un mínim d'independència i d'ingenuïtat. Igual que li passa a Pla, els equilibris que va haver de fer per sobreviure al franquisme han servit de ciment per sostenir les hipocresies més fantàstiques. A mi Vives m'interessa per la qualitat de la seva intel·ligència i de la seva prosa, més que no pas per la imatge d'acadèmic infal·lible que se n'ha volgut donar. Em sembla que guanya quan el llegeixes entre línies, quan tens en compte la pressió que la censura espanyola i les malures del país exercien sobre la seva mirada històrica i la seva producció. Vives no ha sigut per mi un objecte d'estudi sistemàtic ni una base sòlida de pensament, però algunes vegades ha sigut un punt de partida, una espurna inspiradora. Les tesis del meu llibre, Londres, París, Barcelona, per exemple, parteixen d'un mapa de l'Europa de 1713 que l'historiador va dibuixar als anys 50, segurament sense intenció específica. Igual que em va passar en Pla, des del primer dia que el vaig llegir, sempre m'ha semblat que hi havia una distància exagerada entre els discursos que parlen de Vives i les intuïcions que em desperten els seus llibres. Em sembla que ara que tot cau és un bon moment perquè explorem aquesta dissonància, per veure on ens porta la revisió de la seva figura. Avui, al Bar del Ric, comencem un d'aquests projectes experimentals que tant m'agraden. Amb l'Abel Cotillas ens hem proposat d'anar parlant de l'actualitat i de la història del país a través de la vida i de l'obra de Vicenç Vives. No cal dir que ens ho prendrem amb calma i que estem oberts a portar de convidats els historiadors que ho desitgin. Hola, Abel, com estàs? Hola, Enric, molt bé. Per quin llibre comencem? Bueno, per dir-ho d'alguna manera, el llibre pel que he començat, o he començat a tornar a llegir Vives, perquè del que n'havia llegit alguna cosa quan era a la facultat, recordo que havia llegit Industrials i Polítics i que havia llegit, evidentment, Notícia de Catalunya, suposo que sense entendre gairebé res. Pel llibre que, per dir-ho d'alguna manera, he tornat a començar Vives és el seu llibre sobre Joan II, un llibre que es diu Juan II, Revolución y Monarquía en la España al siglo XV, una cosa així, que és un llibre dels anys 50, i que és molt interessant. És un llibre el que m'ha portat el llibre sobre la Guerra Civil Catalana del segle XV de l'Alan Ryder, un llibre del que ja vam fer un podcast i que en vam parlar molt, i que és un llibre que recomano moltíssim a tothom, que ara a la tardor l'editorial Sivilla traduirà al català i suposo que servirà una mica perquè es llegeixi el llibre del Ryder i perquè es torni a tindre o es comenci a tindre una mica en compte la importància de la Guerra Civil Catalana per la història de Catalunya. Digue'm. El llibre de Ryder és un llibre que es diu The Break of Catalonia. Vam fer un podcast al gener de 2020, és a dir, ara farà un any i uns mesos. Sí. És un podcast que el vam fer perquè a mi em va caure a les mans aquest llibre, tampoc no recordo com, el vaig llegir, vaig quedar impressionat, t'ho vaig comentar. Tu estaves llegint de Ryder una biografia d'Alfons el Magnànim i amb això vam improvisar un podcast que va tenir bastant èxit perquè, de fet, el van alliberar, algú va pagar per alliberar-lo. I l'altre dia em deies això, dius, mira, estava llegint el llibre de Ryder aquest de la Guerra Civil, és a dir, que has trigat un any a llegir-lo, perquè suposo que entremig han passat moltes coses, i el llibre aquest de Ryder t'ha portat a Vives, no? I aleshores vam començar a parlar de Vives i vam dir, escolta, per què no fem una sèrie de podcasts sobre Vicenç Vives? Perquè, esclar, tu dius que havies llegit història en Notícia de Catalunya i que segurament tampoc havies entès gairebé res. Jo a la facultat vaig llegir Industrials i Polítics. Sí. I suposo que no teníem la base, no? No teníem la base per poder llegir Vives més enllà, diguem, del globus mediàtic o del globus polític que s'havia generat al voltant seu. Sí, i perquè era com una espècie d'historiador d'aquestos... Sí, era com una espècie d'historiador d'aquestos patums, no? Que el llegeixes i ja el llegeixes com una mòmia i el llegeixes ja com molt classificat dins d'un tipus d'historiografia relacionada amb la història econòmica i amb tot això, però al qual no li dones tampoc molt valor. I Notícia de Catalunya sempre s'ha llegit també una mica així, no? Com una cosa escrita en un moment, quasi com per passar el relleu a una generació següent i recollir les quatre cendres que quedaven del país, no? I no és una bona manera d'apropar a un historiador. Ara... Clar, com un pamflet, no? Quasi. Sí, com un pamflet, però de resistència, de més, saps? Com un senyor que havia viscut en uns anys molt difícils. No, és que et perdia. Com un senyor que havia viscut, com deies, com un pamflet resistencialista,
Sí, escrit en ple franquisme, una mica també com industrials i polítics, amb un punt programàtic, és a dir, un punt polititzat. I és molt curiós perquè, d'una banda, et presentaven aquesta idea de senyor, diguem, resistencialista que havia escrit un llibre gairebé desesperat per poder traspassar la torxa en un moment d'obscuritat, i alhora després hi havia l'altra imatge de Vives, que era l'imatge de l'historiador infal·lible, del polític pragmàtic, de l'home que no s'equivocava, de la intel·ligència màxima. Llavors, aquesta mena de contradicció suposo que feia bastant difícil de llegir-lo. Llavors tu em deies una cosa molt curiosa, em deies, dius, jo crec que el Vives el que va passar és que com que no podia fer una història de Catalunya perquè no el deixaven, perquè, clar, hem de dir que Vives va escriure tota la seva obra entre els anys 40 i els anys 60. Quan dic, no, entre els anys 40 i l'any 60 va morir, per tant, durant els anys 40 i 50. exacte. Com que va passar això, tu em deies, a la meva impressió, ell va aprofitar, diguem, les monografies aquestes per fer una història de Catalunya una mica camuflada, a través de figures, i que la història del segle XX, ell va fer la història del segle XV a través dels Trastàmeres, la història del segle XIX a través d'industrials i polítics, no? I de Notícia de Catalunya, i la història del segle XX una mica l'havia de fer Josep Pla. Li va encarregar a Josep Pla que la fes i Pla no la va poder fer perquè no va trobar material humà per fer-la, perquè la burgesia li va resultar un material inaccessible. Pla, l'Homenot diu que el projecte es va acabar o no va anar més perquè Vives es more. És a dir, això una mica queda estroncat també per la mort de Vives, que mor l'any 60, i això suposo que devia ser una cosa que devien començar a fer mitjans dels 50 o finals dels 50. Aquesta espècie de contrahistòria de Catalunya sense dir que és una història de Catalunya. I Pla havia de fer el primer terç del segle XX amb les 4 biografies, que havien de ser, no t'ho perdis tampoc, havia de ser la biografia de Prat de la Riba, de Macià, de Companys i me'n deixo un altre. De Cambó. Havia de fer la biografia de Cambó. Prat de la Riba, Cambó, Macià i Companys. Sí. Però clar, Pla ja havia fet un Cambó, Això és als anys 50. Llavors, Pla diu que no es va fer perquè Vives va morir. Però clar, l'havia de tornar a fer. A mi em sembla un projecte bastant quimèric. Jo el que, per acabar el tema aquest, jo el que tenia entès i que Pla havia explicat és que ell volia fer una història de la burgesia, que hauria sigut una mica també la història de la Catalunya del 19-20, final del 19 i, diguem, fins a la Guerra Civil. I que no va trobar, que l'única cosa que va poder fer va ser Un senyor de Barcelona, que és un llibre, diguem, de caire més aviat pintoresc, perquè la burgesia barcelonina segurament es va fondre amb la Guerra Civil i el que quedava doncs, no tenia ganes de recordar o no estava en disposició de parlar amb el Pla. No ho sé. Ho dic perquè, com que has dit que et sembla un projecte quimèric... Sí. Però un projecte quimèric tot plegat. Un projecte quimèric tot plegat, no només la part del segle XX, sinó tot plegat. El que et volia dir també és que quan llegeixes a Vicenç Vives, per exemple, vas a llegir aquests llibres sobre el segle XV, vas a llegir aquest llibre sobre Joan II, clar, no trobes l'historiador aquest farragós, l'historiador materialista, l'historiador de l'economia i dels grans cicles i totes aquestes coses, sinó que trobes un historiador amb una càrrega vital i política importantíssima, perquè cada vegada que Vives va buscar el segle XV el va buscar per fer ressonar el seu present. Clar, el llibre que tu has llegit, de Joan II, és de l'any 53. Jo el que he llegit, per poder-te seguir una mica, o que m'he mirat, és el dels Trastàmeres en català, que diguem que toca a la mateixa època, al segle XV, i que és de l'any 56. És a dir, l'any 56 fa 20 anys de la Guerra Civil, de que havia començat la Guerra Civil, feia menys de 20 anys que s'havia acabat. L'any 53 fa tot just 14 anys que la Guerra Civil s'ha acabat. És a dir, hi ha més distància entre les Torres Bessones i nosaltres que entre el final de la Guerra Civil i el llibre aquest que tu t'estàs llegint, que t'has llegit del Joan II. Ho dic per situar els oients. Aleshores, tu dius que el llibre aquest de Joan II, tu dius o comentàvem, que és un llibre que el fa pensant en la Guerra Civil. És un llibre que quan parla de la Catalunya del segle XV, el Vives una mica amb el que està pensant és amb la Guerra Civil, amb el que ell ha viscut. Sí, però no només amb la Guerra Civil. Està pensant en tot el segle XX. És a dir, està pensant en les estructures de poder i amb les coses que fallen i amb les coses que no funcionen, perquè el llibre sobre Joan II no és només sobre la Guerra Civil. És un llibre sobretot el seu regnat, sobre les coses que fa, les coses que no pot fer, sobre els contrapoders que hi ha al voltant de Joan II, la ciutat de Barcelona, la Generalitat i totes aquestes coses. És a dir,
no està només pensant en la Guerra Civil Vicenç Vives quan escriu aquest llibre i quan va investigar el segle XV. Està pensant en la Catalunya que ell viu, en la Catalunya contemporània, en com s'ha arribat a la Guerra Civil, en la postguerra, és a dir, en el franquisme. Saps? Està pensant en totes les figures que es belluguen al voltant de la seva realitat política. I molts dels judicis i moltes de les intuïcions que ell explica en aquest llibre sobre el XV, tu veus que ressonen molt clarament a la Catalunya del segle XX, que és l'altra Catalunya que a ell li interessa. I tant. Clar, mira, a mi una de les primeres frases que vaig subratllar en el llibre d'aquest dels Tres Tàmeres, del segle XV, és una que diu: a partir de 1412, l'únic personatge biografiable és el poble de Catalunya. La frase és bestial. L'únic personatge biografiable és el poble de Catalunya. Això ho escriu, insisteixo, després d'una guerra civil. Després d'una guerra civil i en un moment en què, diguem, les elites de Barcelona tothom s'ha passat al castellà. Vull dir, I després fa una biografia de Joan II. ell escriu això a l'any 56 i l'any 53 ha fet una biografia de Joan II. I tu m'estàs dient que la idea que tenia era que Pla fes una biografia de Macià. Dos coses. Una, que la seva prosa sempre té un contingut poètic bastant important i que ve donat per als sentiments i per la situació en la que escriu les coses que escriu. I per l'impacte sota el qual escriu les coses. És a dir, i per tant, aquesta és una frase que s'entén molt bé, diguem, posada en el context de la Catalunya que ha patit la Guerra Civil. I de l'altra, que això, una cosa és això, i que de l'altra després hi ha una idea programàtica, una idea, diguem, de com reconstruïm, diguem, com expliquem una història de Catalunya que pugui servir perquè en el futur el poble de Catalunya no sigui l'únic personatge biografiable de la història del país. M'explico? I si t'hi fixes en aquest projecte, si t'hi fixes en aquest projecte, aquests diversos llibres programats no són ben bé ni històries ni biografies particulars d'un o dos personatges. Per exemple, els Trastàmeres. Els Trastàmeres és d'una família, una família regent, industrials i polítics. No és aquest o l'altre, sinó és una classe dirigent. El que li vol fer a Pla no és d'un personatge, sinó són quatre, a més quatre personatges totalment contradictoris entre ells. És que no em puc imaginar una manera més... Però clar, perquè és una història de Catalunya encoberta. En realitat és una història del poble català encoberta. Clar, exacte. Intentant treure del poble català una idea d'èlit i de lideratge que serveixi per crear una èlit o un lideratge. És a dir, en el fons no deixa de ser agafar les elits que Catalunya no ha tingut, el forat que representen, perquè fixa't que una cosa que explica, jo crec que el Vicenç Vives, com a mínim, en el llibre aquest dels Tres Tàmeres, és que l'Alfons el Magnànim és una mica el que comença a causar, diguem, els problemes a Catalunya amb la seva absència. Ell ve dir que si Alfons el Magnànim hagués estat a Catalunya, a Barcelona, el trencament aquest de Catalunya que l'Alan Ryder descriu a The Break of Catalonia i les situacions que viu el Joan II després, que és el seu fill a Catalunya amb la Guerra Civil i tot això, no s'haurien produït perquè Catalunya no hauria perdut el rumb. És a dir, que al final aquestes quatre figures que tu dius que volia que Pla biografiés i aquesta família que diguem que centra la seva atenció, la família dels Trastàmeres, aquesta nissaga reial, que centra la seva atenció, tenen una cosa en comú, i és que no exerceixen cap lideratge sobre Catalunya, que el que són és una mena de forat negre. O sigui, que el que fan és accentuar les contradiccions i les divisions del país. M'explico? Que el que fan no és, diguem, cohesionar el país al voltant d'una idea, d'un projecte, sinó que el que fan és diguem, obrir-li les ferides. I clar, vull dir que no deixa de ser graciós. Jo suposo que de l'estudi de tot això el que em volien treure era una idea de classe dirigent, sí, una idea d'elit, una idea, diguem, de reconstrucció del país a través d'unes elits que en aquell moment no existien, perquè, clar, a més, l'any 50, imagina't tu, l'any 50 el que devien ser les elits de Catalunya, el que quedava de les elits de Catalunya. Vull dir que realment és una mica intentar... Són com contraexemples. M'explico? Sí, però deixa'm dir una cosa sobre això que dius sobre Alfons el Magnànim, que es veu molt clar, seguint la teva idea, que es veu molt clar al llibre sobre Joan II. El llibre sobre Joan II és una biografia d'un monarca que és per una altra qüestió, jo considero que és molt important aquesta biografia, però això ja en parlarem més endavant si vols, però hi ha un factor, quan parla de la Guerra Civil concretament,
durant tota l'estona, i no només parlant de Joan II, és a dir, no només parlant dels Trastàmeres, Vicenç Vives està destacant aquesta fallida de les elites o aquesta mala responsabilitat o poca responsabilitat de les elites, però no només de la monarquia, sinó sobretot de les elites de l'oligarquia barcelonina. És a dir, perquè la biografia de Joan II és un elogi un elogi perquè va ser un rei potentíssim i un rei importantíssim, però on hi ha molta crítica és el paper de les oligarquies barcelonines i als jocs de poder i a les irresponsabilitats que hi ha dins dels jocs de poder de les elites. Per tant, totalment d'acord amb la teva tesi, però no, aquesta tesi no va dirigida contra els Trastàmara com a família monàrquica, tot això, sinó va dirigida contra tot el país en bloc. Totes les peces fallen. Vull dir, seria un error també interpretar... No, sí, clar. Vull dir, els Trastàmara són només diguem, la punta de la piràmide, però és evident, sí, allà va contra tot el sistema, diguem, de la classe dirigent, però jo només et deia que si el personatge biografiable és Catalunya, vol dir que del poble n'ha de treure alguna cosa, perquè de les elites ja s'ha vist que no. I jo crec que ell és el primer que ja explica que a partir del compromís de Casp la cosa, llavors això que et dic, la frase aquesta, a partir de 1412 l'únic personatge biografiable és el poble de Catalunya. Vol dir que quan arriben els Trastàmeres les oligarquies catalanes ja han començat a fer l'índio. Però que això és una cosa que està molt imbuïda per la Guerra Civil. Deixa'm dir una cosa, però Vicenç Vives, un dels seus lemes d'historiador bàsics, perquè es podria interpretar, ara que han arribat els Trastàmeres, com que és una dinastia castellana, aquí comencen els problemes. No. I Vicenç Vives tota l'estona està dient el contrari. És a dir, Vicenç Vives té molt clar i defensa des del començament que els problemes de Catalunya són problemes interns de Catalunya. Problemes, això, de les seves elites, i ell després té les seves teories demogràfiques, econòmiques i totes aquestes coses. Però la seva teoria, per això Vicenç Vives defensa que la decadència de Catalunya no ve donada per l'esgotament que provoca la Guerra Civil del 15, sinó per la renúncia de les elites del 14, a partir del 14, la renúncia de les elites barcelonines al gran comerç mediterrani i a totes aquestes coses, quan ell explica allò de que prefereixen comprar terres i sòl urbà per tindre negocis més segurs que els hi donaran menys problemes, però també, evidentment, els hi donaran menys diners, i llavors aquestes elites se reclouen amb elles mateixes i deixen de fer el paper protagonista mediterrani, imperial, que havien fet fins llavors. És a dir, no s'ha de llegir malament això de que des que arriben els Trastàmeres la decadència ve perquè hi ha una dinastia castellana, sinó que tot això, tot se va acumulant i els motius són interns al funcionament del sistema de poder, per dir d'alguna manera. Clar, és que jo no he dit això en cap moment. Jo no dic que la culpa sigui dels Trastàmeres. Els Trastàmeres, jo el que dic és que els Trastàmeres no només deixen de ser un símptoma, és a dir, una expressió d'una cosa que és anterior. Sí. Una cosa que explica molt bé el Vicenç Vives, diu el Sol de Vila, el Sol de Vila té raó quan diu que el Magnànim no hauria marxat a Nàpols si hagués sigut català. Diu, el que passa que el Magnànim també s'havia desarrelat de Castella. De fet, el que explica molt bé el Vicenç Vives és com és possible que de l'imperi català en surti l'imperi hispànic. És a dir, explica molt bé com aquest desarrelament, el que és el que permet l'entrada dels castellans i que les estructures polítiques i les estructures imperials que havien donat forma i havien vertebrat a l'imperi català serveixin després per vertebrar a l'imperi espanyol. Perquè en el fons el que t'està dient és això, que han estat desocupades, perquè hi ha aquest procés de... Però el que vull dir-te és que aquí s'hi barregen dues coses, és a dir, d'una banda hi ha que l'element irracional, és a dir, dels Trastàmeres també s'ha de tenir en compte. I jo crec que aquí, i també per contracorregir-te, i explicar una mica més també perquè a Vives jo crec que se l'ha llegit malament o sempre amb intenció i que ell, de fet, el problema que va tenir és que es va aprofitar d'això, és que Vives va tenir, d'una banda, la pressió de la censura franquista, però de l'altra va tenir la pressió del catalanisme, diguem, folclòric. Val? És a dir, quan ell intenta explicar que la culpa de la decadència de Catalunya no són els Trastàmeres, el que passa és que a Rovira i Virgili, per exemple, se li tira a sobre. I els catalanistes se li tiren a sobre. I és per això que el Vives salva Sol de Vila
però no salva Rovira i Virgili, que Rovira i Virgili vindria a ser com un Quim Torra, no? Com una Laura Borràs, Clar, clar. com un Puigdemont, etc etc. Clar. Aleshores, i el Vives es troba, des d'abans de la Guerra Civil, es troba atrapat en aquesta dicotomia entre els espanyols i els catalans, diguem, folclòrics. És a dir, de fet, la seva tesi que és sobre el rei el catòlic, per tant, sobre un trastàmare, la fa sota la tutela d'un senyor espanyol, que ara no recordo el nom, però que és de Còrdova, i que, diguem que catalanista o procatalà, precisament no ho era, i que de fet era Antonio de la Torre o una cosa així. I que era especialista, de fet, era especialista en Isabel la Catòlica, amb la qual cosa ja pots entendre que si el teu tutor de tesi és especialista en Isabel la Catòlica, la teva visió de Ferran el Catòlic serà sempre una mica més procastellana que si no pas el teu tutor és Ferran Soldevila o un altre. Però vull dir que jo crec que el Vives aprofita una mica la histèria del catalanisme folclòric d'abans de la guerra per fer-se un lloc a dintre del món català historiogràfic amb el suport dels espanyols. Després tot allò s'enfonsa amb la Guerra Civil i després ell, per recuperar, a ell li obren un procés de responsabilitats polítiques, tot i que, diguem, s'ha obert pas a través, diguem, del món més espanyol, però clar, és un món espanyol republicà, l'amenacen de fer-lo fora de la professió historiogràfica i la manera que té de tornar és, diguem, a través és fent equilibris, que a vés a saber quins equilibris són. Per exemple, un llibre que jo avui he sabut que havia escrit i que ho dic tot això per posar en context el que ara parlarem, que ja sé que és molt llarg, però un llibre que va escriure l'any 45 és Rumbos Oceánicos, una història dels navegantes hispànicos, que abans de començar el podcast he trucat, he escrit en el Viveny per preguntar-li si coneixia de l'existència d'aquest llibre i m'ha dit que no, i és un llibre que va publicar el Vicenç Vives l'any 46 en forma de novel·la i que va guanyar un premi. Sí. Que va guanyar un premi. És que, esclar, i això és l'any 46, l'any 53 escriu el llibre de Joan II i l'any 56 el dels Trastàmeres, vull dir que tot està molt junt. I aleshores, jo l'única cosa que dic és que el que em fa l'efecte és que el Vicenç Vives veu que quan no hi ha intel·ligència, quan no hi ha un debat intel·ligent, no pots fer coneixement, perquè tu sol tampoc no te n'en surts. I aleshores ell el que intenta, juntament amb el Pla, és extreure de la història de Catalunya, i per això jo crec que diu que l'únic personatge biografiable és el poble, de la història de Catalunya com a tot, i aquí inclou des dels reis fins a la gent, per això tot, una idea d'una jerarquia, una idea de classe dirigent, una idea de cultura, una idea del que hauria de ser el país. Ho dic també per això, perquè si no també pots acabar fent servir el Vicenç Vives, diguem, per fer una crítica sobre Catalunya una mica injusta. M'explico què vull dir? Sí, deixa'm contestar des del començament. Tiro molt enrere, perquè has dit 2 o 3 temes importants. Si em permets, ho separo per parts. Començo per això dels trastàmeres, l'explicació dels trastàmeres com per què l'imperi hispànic s'assenta sobre l'imperi català. La clau de tot això és Joan II. Hi ha una cosa que es veu molt en aquest llibre sobre Joan II del Vicenç Vives, està explicat perfectíssimament. Joan II és, dins de la família trastàmere, és a dir, per la gent que més o menys no ho tingui fresc això, el primer trastàmere després del compromís de Casp, el primer rei de la corona d'Aragó trastàmere és Ferran d'Antequera. Ferran d'Antequera només governa 4 anys i després passa a governar el seu fill Alfons, que serà Alfons el Magnànim. Joan II és el germà d'Alfons el Magnànim i per tant serà rei ja molt gran, quan mori Alfons el Magnànim. Serà rei crec que a partir quan tindrà uns 60 anys o així. Dins de la família trastàmere, que és la família són els germans del rei de Castella en aquells moments, crec que és Enric IV, que hi ha en aquells moments Enric III, Enric IV, que és el rei de Castella. Dins de la família trastàmere, l'encarregat, mentre Alfons és el rei d'Aragó, l'encarregat de vetllar pels interessos de la família, d'una família, a Castella és Joan. És a dir, el futur Joan II és el que durant tota la seva vida adulta s'encarrega de controlar els interessos també successoris de la família a Castella. Joan serà rei de Navarra. A Castella, Joan ja provoca una guerra civil, que és una guerra de bandos pel control del poder. Joan serà rei de Navarra, abans de ser rei d'Aragó, serà rei de Navarra. A Navarra provoca una guerra civil pel control
pel control del poder una altra vegada i per les herències i totes aquestes coses, amb aquella història amb el príncep de Viana. I després a Catalunya es provocarà una altra guerra civil. Però sempre s'ha de tindre clar que tal com Alfons se'n va anar a Itàlia i diguéssim, reconstrueix o potencia fins al màxim l'imperi mediterrani, perquè això ho vam parlar a l'altre podcast, la importància de l'acord d'Alfons el Magnànim, de l'acord napolitana d'Alfons el Magnànim, és impressionant. Diguéssim, Alfons el Magnànim és el trastàmare mediterrani, però Joan és el trastàmare castellà. Per això Joan, també, dins del context de la Guerra Civil, farà que el seu fill Ferran se casi amb Isabel i a partir d'aquí, diguéssim, se fusionin les corones de Castella i la corona d'Aragó amb un matrimoni i això donarà lloc posterior a l'imperi. Però res de la història de Catalunya a partir d'aquell moment, és a dir, del 15, no s'explica sense Joan II. Joan II és la figura central de tot això. Si la successió hagués estat alfonsina, tindríem un imperi mediterrani, per dir-ho d'alguna manera. Com que la successió no és alfonsina, sinó joanina, qui segueix sent rei és el fill de Joan, no el fill d'Alfons, tenim un imperi castellà, per dir-ho d'alguna manera. És a dir, és impressionant com en aquell moment de la història, no només en la Guerra Civil, sinó en aquest mateix moment del caràcter dels dos fills de Ferran d'Antequera, se decideix quina serà l'orientació futura de Catalunya. Moltes altres coses, evidentment. Això seria el primer element a la teva. Clar, però això contradiu o matisa el que estaves dient abans de que els problemes de Catalunya no venen pels trastàmeres, sinó que venen perquè ja els té Catalunya. És a dir, no, jo ho dic perquè, per això et deia això de com Vicenç Vives aprofita... He dit que eren anteriors. No, clar, sí, però vull dir que... Per això et dic que com a vegades, diguem, l'obra de Vicenç Vives es pot fer servir de segons quines maneres per enfatitzar segons quines coses que a vegades interessadament. És a dir... Ara anem a la segona part. Anem a Vicenç Vives. Val, però vull dir que si... Un segon, que si Joan II és tan important... Anem a la segona part. Un segon, Abel. Si Joan II és tan important, aleshores vol dir que la situació de Catalunya tampoc no és tan decisiva. Això per una banda. I al revés, jo crec que això que dius tu de que també es podria argumentar al revés, que és la gràcia de Vicenç Vives, que sempre també es podria argumentar al revés. A l'imperi d'Alfons el Magnànim, de fet, no es podia aguantar a través de Catalunya perquè Catalunya no tenia prou força per aguantar-lo. És a dir, perquè Alfons el Magnànim el fa tan gran que ja necessita els castellans i, per tant, diguem, ja obre la via d'entrada. És a dir, que si els castellans no haguessin entrat per Catalunya, haguessin entrat per Itàlia. Però, vale, dit això, només per assenyalar aquest paper de bisagres i aquestes dobles portes que té l'obra de Vicenç Vives. M'explico què vull dir? Sí. Justament per això. Sí, perfectament, que és el que anava ara. És a dir, a la seva part biogràfica, que això em sembla superinteressant, que el col·loqui en aquesta situació que tu has descrit molt bé, que tenia enemics dins del franquisme i tenia enemics dins del catalanisme resistencialista. Ja abans de la Guerra Civil, com tu has dit, però imagina't després de la Guerra Civil, perquè, clar, ell accedeix a una càtedra franquista, de la Universitat Franquista, però després el depuren els propis franquistes. És a dir, ell, a qualsevol lloc que va, és mal vist pels franquistes, però també és mal vist i no està acceptat com a part dels seus pels resistencialistes o pels del bàndol republicà de la Guerra Civil. És a dir, això serveix al futur per aprofitar Vicenç des de qualsevol lloc. I avui ho pots veure, com Vicenç se'l pot agafar des d'una branca d'una dreta autonomista com des d'una branca d'una espècie d'esquerra, sempre ha sigut com una mica l'historiador gironí oficial del PSC, per dir-ho d'alguna manera, per dir-ho d'una manera així. Però és que l'important d'aquí és que el que comentem sempre, és a dir, que Vicenç Vives és el personatge, és l'historiador de referència de Jordi Pujol, amb notícia de Catalunya, industrials i polític, que sempre que un nen o un jove va veure Jordi Pujol li diu que llegeixi Vicenç Vives i li dona notícia de Catalunya i que això és el que fa que quan tu llegeixes notícia de Catalunya a la universitat tinguis la sensació que estàs llegint una patum i no un historiador i que estàs llegint un senyor resistencialista que en l'època del franquisme va traspassar la torxa, diguem, del catalanisme en una situació molt difícil. I alhora és l'historiador que fan servir tots els sicaris del PSC durant 40 anys per dir que el pujolisme és un folclorisme. Aquesta dualitat. De Girona. El PSC de Girona i el PSC espanyol, també. Però, d'acord. Exacte. El PSC que reivindica Tarradellas, perquè ens entenguem.
Sí, però m'agrada dir el de Girona, el PSC de Girona, perquè és una tipologia de màfia molt concreta, el PSC de Girona, i també una tipologia de màfia intel·lectual molt concreta. Però anem a la segona part i anem al que a mi em sembla més interessant de Vicenç Vives, és a dir, quin tipus de figura és si nosaltres sempre estem dient que la transició i el que passa posteriorment és aquest pacte que hi ha entre els franquistes i els comunistes dels anys 70, per dir-ho d'alguna manera, clar, Vicenç Vives no està dins de cap d'aquests dos bàndols. La desgràcia, diguéssim, és que Vicenç Vives es mor pel camí, no? Es mor l'any 60. Però tu imagina't aquella figura política que, com ja hem parlat alguna vegada i com suposo que parlarem més endavant, Pla i també Tarradellas veuen com una figura política a partir de l'any 55, Pla ho explica molt bé el seu homenot, no? A partir de l'any 55 Vicenç Vives ja no és només un historiador de referència, sinó que comença a ser un home polític i com la gran esperança blanca de Catalunya, com aquesta figura que no està atrapada o que està atrapada als dos llocs, perquè, clar, ell és un franquista, però ja no és franquista, és a dir, és com una espècie de franquista depurat, però alhora tampoc no pot formar part de la xaronada aquesta del resistencialisme, ni tampoc no pot formar part del Partit Comunista, per dir-ho d'alguna manera. És a dir, Vicenç Vives és una espècie de tercera via, una espècie de cosa que s'obre entremig dels dos agents que a l'any 76-78 pactaran l'autonomia de Catalunya, ell és una figura, és a dir, és un agent entremig de l'autoritarisme franquista i el catalanisme popular aquest que acabarà donant el Pujol, per dir-ho d'alguna manera. Sí. Vicenç Vives és una figura clavada al mig, amb enemics als dos costats, del qual ara, sorprenentment, o posteriorment, se l'utilitza per part dels dos costats. És a dir, és una distorsió total aquí dins. I quan ho llegeixes, i llegeixes aquestes coses del segle XV relacionades amb la seva vida, veus que, evidentment, com tu dius, se'l pot fer servir per qualsevol lloc, però també que és com un antídot contra aquests dos llocs. Sí, totalment. Perquè no creus que hi ha potser equivocadament, però ell té una intuïció molt forta que jo crec que hi és contínuament en els llibres que he llegit i en aquest del segle XV de les Testàmenes i segurament perquè tu dius en aquest de Joan II, perquè el que deu admirar de Joan II és la seva intel·ligència i la seva capacitat de navegar i d'això. No creus que hi ha com una intuïció de dir sense intel·ligència tot falla o quan tot falla l'única cosa que pot remuntar una situació és la intel·ligència i aleshores que ell posa tanta fe en la intel·ligència també que la seva mateixa carrera s'acaba esgotant d'això també. Saps què vull dir-te? Vull dir, perquè, clar, tu dius això que és una figura atrapada entre dos mons. Això que tu dius també Això que tu dius també es podria dir del Pallac. Vull dir que al Pallac també li passa el mateix. Aquestes figures que no arriben a ser, és fàcil de mitificar-les i de creure que haguessin evitat l'inevitable o el que es va produir. Saps què vull dir-te? Vull dir que tampoc ho sabem què hagués passat si Vives hagués seguit vivint, diguem, hagués viscut més anys. El que sí que podem dir és una mica quina és la intuïció, què és el que ell veu a la Catalunya del 15 que li sembla destacable o que li sembla que té valor en la Catalunya del 20. És a dir, o amb quins ulls perquè tu això m'ho explicaves, deies, és que ell quan està llegint la història del segle XV, en realitat està fent la història del segle XX, no? Està intentant explicar. I a mi, almenys del llibre que he llegit dels Trastàmeres, la idea principal que em queda, i aquí sí que això per això es pot dir allò de que les elits fallen, o de que falla l'oligarquia barcelonina, que es conforma i tal, és que la intel·ligència, o sigui que si no hi ha una societat viva i una societat, diguem, amb curiositat, per tant, amb curiositat d'aprendre, amb curiositat de discutir, amb curiositat de... O sigui, amb curiositat intel·lectual, això volia dir, que si no hi ha això, tota la resta se n'acaba anant a la merda. I que ell el que intenta, juntament amb el Pla, una mica, és posar les bases d'això. I que això és una cosa que jo crec que ell la detecta ja abans de la Guerra Civil. És a dir, quan ell intenta explicar per què Ferran el Catòlic està bé i se li tiren tots a sobre i ningú li discuteix de tesi, sinó que li discuteixen el patriotisme. M'explico què vull dir o no? Sí, a veure, al llibre de Joan II es veu claríssimament això que tu dius, que ell del que es queixa o el que lamenta durant tota l'estona és la falta d'intel·ligència política, podríem dir, però és intel·ligència en general, perquè, tornem a repetir, quan ell ja ha posat sobre les oligarquies barcelonines
anteriors l'acusació de heu deixat de complir el vostre paper d'elits perquè heu preferit ser uns rendistes i comprar-vos unes terres a deixar de fer el paper d'engrandiment i el paper de potenciament que havíeu fet històricament i que us ha donat tot el que teniu, perquè el que heu aconseguit és molt, ja està apel·lant a això. És a dir, segurament si resseguíssim tots els seus llibres podríem trobar aquesta queixa constant i aquesta atenció constant a la fallada de les elites. Perquè Vicenç Vives el que és un educador d'elits. Ell té aquesta consciència jo crec que des dels 20 anys, quan és a la universitat. Ell té aquesta consciència d'aquesta necessitat i que a través de l'educació de les elites, perquè és una cosa que diu moltes vegades també, i crec que el llibre del Joan II també ho diu, sí, a la Guerra Civil és evident que el poble falla i que el poble no és capaç. Diu, però què voleu? A la Guerra Civil del 15. Però què voleu del poble si els seus dirigents ja han fracassat? És a dir, per què li exigiu més al país del qual sou capaços d'exigir-li als seus dirigents? Vull dir, això en tots els llibres o en totes les coses de Vicenç se veu que és així. El que passa, per tornar a la comparació, evidentment, és molt fàcil fer una especulació sobre un senyor que es mor als 60 i quina seria la solució. Deixa'm acabar això, Enric. És molt fàcil aquesta especulació i és falsa, evidentment. El que passa, la diferència que es veu amb Vicenç Vives és que la substitució del franquisme no havia de ser inevitablement aquest pujolisme popular o populista, o digue-n'hi com vulguis, sinó que Vicenç Vives tenia una idea diferent i que va quallar la del Pujol, perquè va quallar la del Pujol, que és aquesta catalanó, no sé com dir, però que no és precisament educada, perquè jo crec que Vicenç Vives i Pujol tenen por a dues coses diferents. És a dir, també són homes d'edats diferents, Pujol és uns 15 anys més jove. Pujol té por al poble, en un sentit a les masses, per dir-ho en un sentit modern, perquè ja és d'una generació més de la política de masses. I en canvi, Vicenç té por a la fallida de les elites. És a dir, Pujol té por a que li falli el poble, i per això l'enganya, i per això li posa la pastanaga i totes aquestes coses. En canvi, Vicenç només té por a que li fallin les elites i per això intenta fabricar catedràtics, fa aquests llibres, intenta educar la gent i totes aquestes coses. I els historiadors romàntics, que són uns historiadors populistes, per dir d'alguna manera, el que deies tu de Rovira i Virgili, li fan més aviat fàstic. Però el que es veu a la història contemporània és que aquests dos agents, si comparem a Pujol i Vicenç, tenen dues pors o dues tares diferents i que la que ha acabat predominant ha sigut la del Pujol, i així estem com estem, i que la que no s'ha explotat és la del Vicenç. És a dir, el que no s'ha intentat corregir mai en aquest país és allò que li feia por al Vicenç. Exacte, un moment, clar, i aquí allò que et deia dels miralls. No creus que Vicenç escriu molt influït, diguem, per la Catalunya de la vida privada del Segarra? És a dir, clar, Vicenç és un tio que ve de la Unió, no és que vingui de la Unió Socialista de Catalunya, però vull dir que era amic del Xirau, era amic d'aquests madrilenys, diguem, republicans de l'Escuela de la Nueva Ensenyanza, o com es digui. Em sembla que va tenir algun paper en alguna institució d'aquesta republicana, diguem, innovadora des del punt de vista de l'ensenyament. És a dir, i és un home que veu com la burgesia catalana, diguem, es ven, vull dir, es gasta tota la pasta en putes i en drogues després de que el projecte noucentista falli. M'explico què vull dir o no? Vull dir que és un home que veu la caiguda de la burgesia després de la Setmana Tràgica. O sigui, no veu la caiguda com la veu Maragall, però la viu després. Val? Vull dir que és un fill de la Catalunya de vida privada del Segarra. Val? Tens al cap la vida privada del Segarra? Sí, i després veu totalment. El que passa amb la Guerra Civil i és un senyor que veu com les elites... I al final dels Tres Tàmara, diguem, clar, quan ell explica com el patriciat urbà es tanca a casa i el patriciat urbà que havia preferit, o sigui, que s'havia oposat a la creació d'una universitat a Barcelona, com demanava Martí l'Humà, aquest patriciat que hagués pogut impulsar la cultura, ja que no ho feia la cort, perquè la cort estava a Nàpols, aquest patriciat, després de la Guerra Civil o durant la Guerra Civil, veient el cacau del poble, agafa i es tanca a casa. I el que fa és col·leccionar biblioteques pel seu ús purament personal. Diguem, i per tant, cultivar-se només ell i oblidar-se, diguem, del cultiu, de donar a la cultura una plataforma perquè la cultura pugui arribar al poble. I això a mi ho diu d'una manera que a mi em ressona molt a la burgesia de la Lliga, que després de la Guerra Civil es tanca a casa a tocar el piano. És a dir, jo encara he tingut un tiet
d'Acció Catalana, diguem que tenia un dels millors pianos, un Steinberg d'aquests de Catalunya, els pianos més cars de Catalunya, que llegia The Guardian i que tenia, diguem, tota la Bernat Metge a casa. Però vull dir que era un senyor que no tenia cap mena de contacte amb el país, ni amb la política, ni tan sols amb els seus nets i amb els seus, diguem, amb la seva família. M'explico? Que vull dir, no? És a dir, que jo em vaig trobar amb els seus llibres quan es va haver mort, però que no em va arribar a mi directament. Jo, quan estava llegint aquestes pàgines en què ella explica com la burgesia que hi havia, la Patricia Urbà, que hi havia fallat en l'època dels reis catalans, després de la Guerra Civil, acaba de rematar-ho, diguem, emmudint, diu emmudeixen, la Patricia Urbà diu emmudeix. Clar, em recorda, o sigui, em sona, jo veig la burgesia, diguem, de l'Upper Diagonal callant o parlant en castellà, m'explico? És a dir, parlant en català a casa i passant-se al castellà en públic. Sí, està repetint la mateixa història. Veig això, i llavors veig el Vives explicant això, és a dir... Està repetint la mateixa crítica exactament. Sí, totalment. Totalment. I a més ho explicant-ho quan ningú no ho està explicant. I quan s'estan dient, com per tornar, no? Quan s'estan dient que els problemes del país són uns altres, no? I redirigint els problemes cap a d'això. En canvi, ell posa l'accent aquí, en aquest replegament del patriciat, que has dit tu, en aquest emmudiment i en aquesta, allò que es diu en castellà, dejación de responsabilidades, no? És a dir, allò que tu com a classe dirigent te toca fer, no ho fas i et quedes només te preocupes de tu mateix. Tu estàs en una posició d'elit per complir un paper i el teu paper té també un preu a pagar. En canvi, aquestes elits se tornen egoistes i es dediquen només a lo seu, al seu, diguéssim, al seu cultiu personal. I clar, el drama és total. I aquesta crítica no és una mica també la crítica que fa Gaziel abans de la guerra? I la meva pregunta és, i no creus que la cosa és que la lectura que fa Pujol no és una lectura, diguem, és una lectura massa molt moderna, més del segle XX? És a dir, que Vives va buscar, diguem, respostes a la situació de Catalunya en l'època, en la caiguda, diguem, en el moment en què es perd la continuïtat al segle XV, i en canvi Pujol les busca en el debat ideològic del segle XX, que és un debat entre capitalisme i comunisme, que és un debat en el qual el Vicenç Vives no entra, i en el qual tampoc no entra, per exemple... És un debat de política de masses. Exacte, i és un debat en el qual tampoc no entra Gaziel. Gaziel tampoc entra en aquest debat de comunisme-capitalisme. Fixa't, tots els discursos de Gaziel d'abans de la guerra són molt semblants en els del Vives en aquest sentit. Són molt semblants. Saps què vull dir-te? Sí, com a homes polítics, la diferència entre el Vicenç Vives i el Pla, i Pujol, jo la veig aquí, però també és la diferència dels 15 o 20 anys que es porten. És a dir, Vicenç Vives és un home format abans de la Guerra Civil, Pujol és un home de després, és a dir, són mons diferents. O per no posar la Guerra Civil, per posar la Segona Guerra Mundial, que és allò que realment talla els mons anteriors i posteriors, no? És a dir, Vicenç Vives encara creu que el món el dirigeixen això els senyors als seus despatxos i aquestes coses, en canvi Pujol ja veu que la política de masses és el que acaba convertint-ho tot. Per això, Vicenç Vives és un elitista i Pujol és un demagog. És a dir, són com dues figures, per això et deia que tenen dues pors diferents a perdre el control d'una de les dues coses. Vicenç Vives té por a perdre el control de les elits i com a intel·lectual, i Pujol té por a perdre el control del populatxo, per dir-ho d'alguna manera, saps? Però jo crec que marquen com dues branques diferents. Llavors... Digues, perdó. No, dic, Vives no té por de perdre el control de les elits, té por de no poder-lo guanyar més aviat. I és aquí on jo crec que tu t'agafes. És a dir, que dius, no s'ha intentat... no s'ha intentat mai. D'acord. No, és que està ben vist, dius, això no s'ha intentat mai. En realitat sí que es va intentar, ho va intentar Maragall també, I ho va intentar Ors i no se'n van sortir. No, clar. Està bé que diguis Ors, perquè... Sí. Deixa'm seguir per aquí, perquè Vicenç Vives se veu amb ell mateix com una espècie de continuació del noucentisme, en aquest sentit. El que passa és que sí, evidentment, s'intenta i es falla. Perdona, Vives ho intenta i falla. És a dir, el que dic que no s'ha intentat és en un sentit de que potser l'explicació no l'han posat en aquest costat. Evidentment, cap de les dues és una solució màgica, però també mirem-ho des d'un altre punt de vista. Si la reconstrucció del país, per comptes de començar a l'època Pujol, per dir-ho d'alguna manera, és a dir, als 70, hagués començat als 50,
si la reconstrucció de veritat del país hagués començat al 50 i hagués començat amb el pla Vives, per dir-ho així, i no amb el posterior pla Pujol de recatalanització i totes aquestes coses, al qual també hi podríem posar el pla Benet, perquè Benet, diversos alumnes del Vives, els raventós, tots hi anirien més per aquest populisme català. Si la reconstrucció, per comptes de començar als 70, posem-ho així, hagués començat als 50 i s'hagués començat sobre les bases del Vives, Molt ben vist. Potser el caràcter del país actual seria diferent. És a dir, saps? Molt ben vist, molt ben vist, molt ben vist, està molt ben vist. Sí. És a dir, si la mort de Vives no hagués estroncat aquesta reconstrucció, si hagués permès, diguem, mantenir una certa continuïtat. Exacte. Jo ara diré una cosa una mica provocativa, però jo crec que a Vives se li esgota l'aire. O sigui, jo crec que Vives mor d'un càncer de pulmó i a mi sempre m'ha semblat super metafòric. És a dir, vull dir que és un tio al qual se li esgota l'aire. Tu abans has dit que era un home que no tenia, que tenia amics a una banda i a l'altra i que, per tant, es movia en un espai molt reduït perquè se l'atacava des del catalanisme i des del franquisme, se'l controlava. I la impressió que jo tinc que és un paio que se li esgota l'aire. Tinc la impressió de que, llegint l'Homenot del Pla, el Pla el deixa molt bé, diu que era un treballador incansable, diu que no queia en la vanitat aquesta, melancòlica i nostàlgica i falsa i, derrotista, del catalanisme resistencialista. Però a mi la sensació que em fa és que és un tio que es passa de llest. És a dir, que vol tocar les campanes i anar a missa alhora. És a dir, que si hagués volgut reconstruir el país en sèrio... Vol construir... Que si hagués volgut reconstruir el país en sèrio, segurament no hauria tingut una posada en escena tan brillant, segurament no seria tan conegut, no l'haguessin pogut utilitzar tant durant aquests últims 30 anys. I la impressió que jo tinc és que ell hi ha un moment que se li acaba l'aire, precisament per això, perquè està massa a primera fila, perquè vol estar a primera fila i alhora fer un treball de fons. I aquesta dualitat, aquesta duplicitat, jo crec que el mata. I tu un dia em vas dir una cosa, que ara te la trec aquí una mica de traïdoria, que em vas dir, al final, es va fer l'únic que es podia fer, que és el que va fer Pujol, i no el que volia fer Vives. El que passa que això no treu que les idees de Vives no es puguin aprofitar, i això no treu... És el que t'anava a contestar. Exacte. Això no treu que no es puguin aprofitar i que no es pugui continuar, és a dir, que no... I que haguem de permetre... És el que t'anava a contestar. Clar. És el que t'anava a contestar, però sobretot des d'un punt de vista. És a dir, estic totalment d'acord amb això que dius tu, que ell s'acaba ofegant i la seva mort és una metàfora que ell mateix reconeix. A l'Homenot del Pla ho diu, crec que és a l'Homenot del Pla que ho diu, no? Diu, clar, nosaltres som una generació que tenim un munt de malalties, quan ja és a Lió, a l'hospital. No sé si és a l'Homenot o a la introducció, que ella no sé on ho diu, però quan ell ja és a l'hospital de Lió, que s'està morint, diu, nosaltres som una generació que tenim sempre problemes de cor, sempre estem malalts perquè, clar, han patit bombardejos, guerres, no sé què. És a dir, la tesi de la somatització aquesta que tu poses sobre la taula, ell ja la diu. I, evidentment, el seu programa... Això ho diu el Vives. Que falla per... A veure, això ho diu el Vives en una carta. No sé si és en una carta. És que no recordo d'on ho he tret, però a la introducció que ella d'Urgoiti hi és i en altres llocs també ho he vist. I no recordo si a l'Homenot també surt això, però ho diu, i ho diu amb una expressió molt clara. Som homes que han patit bombardejos i, per tant, patim atacs de cor. Vull dir, ho diu així literalment. El que et volia dir és que el seu projecte falla per on fallen tots els projectes elitistes. És a dir, un projecte elitista sempre és un projecte d'algú que s'està passant de llest, sense cap mena de dubte. I Pujol, per dir-ho d'alguna manera, podia estar esperant a la cantonada dient, bueno, ja te'n cansaràs, saps? Perquè la solució Pujol, diguéssim, és la que acaba triomfant dins de la política de masses, que és evident. L'única cosa que jo dic és que la desaparició de Vives el que provoca és que el pujolisme ho ocupi tot en aquest sentit. És a dir, que la solució pujolista no tingui discussió amb res, no xoqui amb res, amb cap altre d'això. La pervivència de Vives hauria provocat, estem especulant, hauria provocat una dialèctica entre elitisme i populisme. I hauria tret als catalans també, i hauria tret als catalans d'aquesta idea autoconcebuda, que és una idea pujolista, que som un poble rural, que nosaltres només servim per les coses aquestes del treballar molt i tot això, que les elits són una cosa no sé què, també hagués servit per acabar amb aquest menyspreu de les elits i de la formació i totes aquestes coses. És a dir, jo crec que la pervivència de Vives li hagués donat a l'esperit d'aquest país
un concepte d'educació Això, diferent o matisat al de Pujol. Aquest concepte de Pujol, que és un concepte del número, saps? És un concepte massiu del número. Nosaltres som més, els pobles són més, estem no sé què. I Vives li hagués donat aquest matís qualitatiu, que és molt important i, insisteixo, és un matís que han perdut. això que m'has dit està molt bé i a més lliga molt amb el que t'estava dient al començament quan et deia allò de que si no hi ha curiositat intel·lectual, si no hi ha un debat intel·lectual d'una certa alçada, si no hi ha intel·ligència, no es pot construir res. I que sol no pots construir res. És a dir, i que és el que jo crec que veu el Vives en la Catalunya del 15. És a dir, que Joan II ja pot fer i desfer i potser, diguem, fer coses bé i coses malament, però Sant Joan II és una figura intel·ligent i, en canvi, el que té al voltant no és intel·ligent. I, per tant, com que el que té al voltant no és intel·ligent, com que la seva oposició no és intel·ligent, el que en surt és una puta merda. És a dir, m'explico? És a dir, com que les formes d'intel·ligència són aïllades, no xoquen entre elles, Molt ben resumit. no s'oposen entre elles, no es genera res. És a dir, els que són intel·ligents o bé es tanquen a casa o bé es tornen cínics, com en el cas de Joan II. El que tu estàs dient és que si dos figures tan intel·ligents com Vives i Pujol haguessin xocat o s'haguessin vist obligades a xocar, d'aquí, d'aquesta espurna, n'hauria sortit, d'aquesta dialèctica, n'hauria sortit alguna cosa una mica d'aprofitable. Com que Pujol no va tenir un Vives que el pogués desmuntar, ni Vives, diguem, no va tenir un Pujol que li fes oposició, perquè ens entenguem, I matisar, sinó que només va tenir, diguem, aduladors interessats, opositors interessats i una vegada morts, hereus, diguem, saquejadors, bàsicament, saquejadors de les dues bandes, no es va crear aquesta dinàmica, diguem, intel·ligent, que és la que jo crec que amb una certa melangia el Vives descriu en els seus llibres sobre la Catalunya del segle XV, que és això, que és que hi ha figures intel·ligents, que hi ha possibilitats de fer coses, però com que la dinàmica no és intel·ligent i l'època va cap avall, Catalunya s'escola per l'aigüera, saps? Com que no hi ha vitalitat, com que no hi ha vitalitat, no hi ha curiositat, i com que no hi ha curiositat, Sí. de tot allò, la gent, allò que dius, o sigui, hi ha com una deixadesa, que és el que tu estàs, en el fons, dient també sobre el Pujol. La política de la quantitat, sí, Pujol llegeix bé la seva època, però clar, com que no té oposició, s'acaba tornant deixat també. No? És una mica això també. Clar, i només li serveix a ell, és a dir, Pujol salva la seva època, però ja ens veus on estem. És a dir... Exacte. Una pregunta. Explica'm, ja per acabar, quines gràcies li veus tu a Joan II, que creus que Vives descriu? Perquè crec que d'aquí en podrem acabar de treure alguna cosa. Mare meva, bueno, a veure, la tenacitat política de Joan II és impressionant i tu ja l'has explicat alguna altra vegada. Les gràcies polítiques, jo crec que Joan II té a part de la tenacitat política aquesta, té una idea de la monarquia que els catalans no tenen, té una idea castellana de la monarquia que els catalans no tenen, és a dir, inclús al moment que ell està més perdut, quan hi ha la capitulació de Vilafranca al començament, que li fan acceptar qualsevol cosa, que no pot entrar a Catalunya sense el permís de les Corts, això és molt bèstia, això és abans de la guerra, de fet la guerra vindrà d'aquí. Inclús en aquell moment, Joan II sap que ell és el rei. I aquesta idea de la monarquia, i el Vives ho explica, i crec que el Ryder també ho explica, aquesta idea de la monarquia quasi sagrada, els catalans no la tenen. Els catalans, començant per les èlits catalanes. I això és una cosa que fa a Joan II un personatge diferent, inclús te diré que més modern que aquestes èlits catalanes o que les oligarquies aquestes que dominen la Generalitat i el Consell i totes aquestes coses. I després que el Joan II té una missió que és una missió familiar. Aquí vaig, un moment, sí. Part aquí. Digues. Joan II té una idea. Les èlits catalanes ja no tenen cap idea. Exacte. Vull dir que Joan II té una idea sagrada del que està fent, té una idea de missió. Exacte. I a més té força física, una força física bestial per portar-la a terme, que és una cosa que es veuen també en el llibre del Ryder i que també es veu en el llibre del Vives. Té una força física bestial perquè és un senyor que es mor molt tard. I les oligarquies catalanes no tenen aquesta força física ni aquesta idea de missió. No?
Són uns oportunistes. És a dir, el Jordi va dir un dia una cosa molt bona que em va agradar molt, que va dir el pitjor que hi ha en la política són els oportunistes. I les elits catalanes que es retrata Vives al llibre aquest de Joan II, però que també retrata Ryder, són unes oportunistes. En qualsevol situació, amb la situació dels remenses, amb la situació de la capitulació de Vilafranca, en qualsevol situació que ells poden treure un avantatge, has de pensar que aquesta gent que s'aixequen, les oligarquies aquestes que s'aixequen per defensar el país, el primer que fan és contractar el rei de Castella, és a dir, donar-li la corona al rei de Castella. Quan els hi falla la cosa aquesta de Castella, el segon que fan és li donen a aquell pobre portuguès que s'acaba morint aquí i que l'enterren allí a Santa Maria del Mar, aquell aventurer portuguès, que el contracte. Li fan un contracte de condottiero al rei portuguès. El tercer que fan és regalar-li la corona al rei de França. Sí, sí. És a dir, tota l'estona són oportunistes. Sí, I el sí. que fa Vicenç, i el que fa Vicenç, i el que es veu als llibres, o ja que em dius la valoració de Joan II, Joan II no és oportunista. Té un interès claríssim en una cosa, però, diguéssim, que són els seus principis, que són uns principis de casa monàrquica castellana, de casa real castellana, de casa bastarda, segundona i bastarda, perquè els trastàmares són segundons Sí, sí. d'uns bastards, Sí, sí. que acaben sent els reis de Castella, però bueno, això ja és psicologia del personatge. Ell té un convenciment que és molt diferent de l'oportunisme polític d'aquestes elites que l'únic que intenten una mica, i tornem als retrats del segle XV i el segle XX, és protegir lo seu, cuidar el seu hortet, cuidar els seus interessos Clar. immediats i no van més enllà o no són capaços jo crec, des de fa un segle, des d'un segle anterior, i podem tornar aquí a posar l'equiparació del 15 amb el 14 i del 20 amb el 19, des d'un segle anterior, pot ser des de la Setmana Tràgica, pot ser des del 1918, posa-hi la data que tu vulguis, que tenien una concepció mística del país diferent, del país i de la seva missió. Això, als 2 segles que Vicenç està comparant, diguéssim, el 20 i el 15, ja no hi és. Això ens Digues. I això ens porta a lligar les dues coses dues coses que jo crec que no es lliguen mai en l'obra del Vicenç, que és la relació que ell fa entre intel·ligència i visceralitat. És a dir, entre intel·ligència i idea mística i sentit. Quan em diuen sentit de responsabilitat, en el fons és sentit de missió. Sí, sí. Però això de la visceralitat m'interessa per això. Primer perquè ell s'estampa contra la paret per visceralitat, tot i que... Vull dir, perquè el retrat que sempre es fa de Vives és un retrat d'una figura molt pragmàtica, molt no sé què, saps? És allò, és com el pla escèptic, no? Que era gent escèptica, pragmàtica, gent freda, peix bullit, i de fet els seus defensors acostumen a ser peixos bullits. Clar, i el que tu veus en el retrat de les virtuts que ell... SC de Girona. Exacte. I el retrat que tu veus, això que et deia, quan ell veus que intenta extreure alguna lliçó, alguna cosa de la història del poble de Catalunya, que diu el poble és el que és biografiable, el que en treu, o sigui, i que en aquest poble inclou els trastàmeres, perquè ens entenguem, una de les virtuts, o sigui, jo el que hi veig és això, és la cosa aquesta de la intel·ligència, i ara que tu has dit, tenia raó, la part aquesta visceralitat, que és una cosa que ell admira en els trastàmeres. O sigui, que ell, la tenacitat, perquè aquesta tenacitat també la veus en el retrat que ell fa del catòlic. Clar. I també la veus una mica en el de l'Alfons. Però en tot cas, en el Joan II es veu molt clar. I aquesta connexió entre visceralitat i intel·ligència és una altra cosa que jo crec que també s'està bé de posar en valor quan llegim l'obra de Vicenç Vives. Perquè jo tinc la sensació de que ell això ho veu, que la visceralitat pot ser que sense visceralitat no hi pot haver intel·ligència, perquè la intel·ligència es torna llavors una cosa tova, fofa, i que sense una idea de les coses sagrada no vas enlloc perquè això que tu dius de l'oportunisme. Que això del Jordi, acaba d'explicar això, que el Jordi dius que vas dir que el pitjor que et pots trobar en política són els oportunistes. És una frase que va dir un dia i et juro que no recordo en qui feia referència, suposo que els convergents. Però no, jo crec que va ser arran de tota la història aquesta de quan els convergents van voler fer allò, o es van apuntar amb allò de l'impost de successions o alguna cosa d'aquestes. I va dir això, recordo que estàvem parlant i va dir això, diu, és que el pitjor de tot no és que siguin això o allò, és que són uns oportunistes, i en política l'oportunisme és càncer total, i ja estic bastant d'acord. I jo crec que és una opinió
que es podria aplicar a les elits aquestes del 15 i del 20 que hem anat descrivint. Molt bé. No, és que jo crec que ara ho hem clavat bastant. Molt bé, doncs la pròxima vegada que llegim Vives el llegirem des d'aquesta idea de la relació entre la intel·ligència i la visceralitat, entre com si la intel·ligència no s'aplica a una idea gairebé diria messiànica, al final no dona cap fruit. És una cosa que és molt curiós perquè és una cosa que també la veus en la història d'Anglaterra. Ara mentre parlàvem, clar, jo pensava en això, els anglesos van canviar de rei, van matar-lo, van posar-ne un nou, va entrar un altre. Què és el que va aguantar Anglaterra? El poble. La força del poble, entès en el sentit no del poble baix, sinó el país, és a dir, els seus diferents estaments, les lluites internes, però el fet de que cadascú tenia una idea i no es cansava mai d'intentar aplicar-la, m'explico? I clar que tothom tenia un punt d'oportunisme, però hi havia però veus que cada actor, o sigui que els actors intenten portar fins al final, o sigui, són oportunistes en el que és superficial, però no ho són en el que és essencial per ells. Vull dir que tenen una idea de les coses i treballen sobre aquesta idea de les coses. Vull dir que tu, Cornwell, no t'agradarà, però és un tio que és com Joan II, és un tio que no es cansa. M'explico què vull dir o no? Per això també el Vives veu aquesta fallada general del cos català, és a dir, perquè les seves parts, diguem, no són prou fortes per aguantar l'embranzida i l'embestida dels problemes que els hi causen, diguem, dels problemes que els hi causa la història. Bueno, i d'una idea més forta que la seva que se'ls hi posa al damunt i no són capaços d'aguantar-la. Sí, és així. Bueno, si de cas, deixem-ho aquí, perquè això de Vives avui ha sigut una introducció bastant bèstia. Sí. Podríem fer algun dia un podcast sobre notícia de Catalunya o sobre industrials i polítics. Hi ha molta tela. Per això et dic, val, doncs ja ens ho mirarem i ja farem alguna... Ja triarem algun llibre. Ho deixem aquí, que ja portem una hora i pico. Gràcies, Abel. Fins a propera. Molt bé, Enric. Play it, Sam. Play as time goes by. Oh, I can't remember it myself. I'm a little rusty on it. I'll hum it for you. Da-da-da-da-da-da. Da-da-da-da-da-da. Sing it, Sam. You must remember this. A kiss is just a kiss. A sigh is just a sigh. The fundamental things apply as time goes by. And when two lovers woo, they still say I love you. On that you can rely. No matter what the future brings.